acabarem fent una recepta de rovellons que ens han portat avui. Facileta, típica, all, julivert, acabat al forn, però el meu objectiu és ensenyar-vos bolets, com netejar-los, com fer-los, perquè quedin el màxim de bé possible. Els rovellons, uns rossinyols i les primeres llanegues blanques de temporada. Llanega petitona, molt maca. I us ensenyaré com tres bolets. Hi ha tres maneres diferents de netejar-los, cuinar-los i per treure el màxim profit de cada un. Cada bolet és un món, però per fer-ho fàcil i que tothom ho entengui, farem dues coses. Hi ha dos tipus de bolet. El que es neteja amb aigua i el que es neteja amb un drap perquè no pot xupar aigua. O sigui, per exemple, el rossinyol i el rovelló, si els enfonsem amb aigua, xupen molta aigua, queden molt líquids, perden molt gust i queden molt aigualits i perds sabor. Si la llanega, per exemple, és un bolet que amb tot el seu moc que té, si tu la passes per aigua, no perd tant com perd l'altre. Si agaféssim cep, no el posaríem amb aigua. Si agaféssim múrgola, el passaríem per aigua. Aquí tenim el rossinyol, que el rossinyol, per anar bé, com també li passaria, per exemple, al moixernó, hem de pelar el tronc. Això amarganteja, el tronc. O sigui, que agafaríem i el rossinyol el netejaríem així. El que agafaríem després és un drap, el mullaríem amb aigua, ben moll, i el que fem és netejar-lo per treure-li tota la porqueria de sobre. Tallem, mirem si estan corcats, veiem que no està corcat, això ho llancem i faríem exactament el mateix. Mullaríem amb aigua i ens aniríem a netejar-lo ben net. Trauríem sempre el tros de baix, perquè és on està plantat i on encara hi ha més terra enganxada. Trauríem, queda net, perfecte, traiem. I aquesta, el que podríem fer és dues opcions. Agafem i li passem el drap i quedaria perfecte encara més, o el podem ofegar un momentet amb aigua per ajudar-la a treure. Com que té tota aquesta mucosa, fa com de capa de protecció i fa que no xupi tanta aigua, que no li passaria res. No el podem deixar 6 dies amb aigua, és un momentet. Netejar i ja la tenim perfecta. Foc lent, tirem l'all. No volem que agafi color perquè no es cremi l'all i ens agafi molt gust. I ara el que fem és tirar ja els rovellons. Amb el seu suc i una miqueta de sal que tirarem, farà que surti ja tot el seu suc o que es quedi aquí a la paella. Quan el bolet comença ja a treure tot el seu suc i no volem que nosaltres agafi i es quedi cremat, el que volem és acabar-lo al forn, perquè tingui una temperatura tot igual i es cogui tot igual. Ja el parem. I quan traiem els rovellons del forn, ara és el moment de tirar-hi una miqueta de julivert. A mi no m'agrada els típics bolets que hi ha all i julivert amb bolets. Té que ser poc. Coguin. Recomano que si a casa volguéssim fer els bolets,
Per mi el més important és, quan els compres, fas fins a aquest punt. El moment del passe, quan si els traguéssim de la nevera que ja els hauríem cuit, ara els passem un momentet per aquí a la paella, amb el seu all, el seu julivert, tot, vale? Que agafin. A mi m'agraden que quedin sequets de sobre, no de la part de dalt, sinó d'aquesta d'aquí. I ja veiem el que cull, el que està fent ara és els seus sucs i el seu oli està lligant com una mena de pil-pil, i és el que volem. Agafi una miqueta de temperatura, es posa aquí, i ara ja seria emplatar-nos. Veus? Exactament el que nosaltres volem és això. Aquest suc vermell, que és el suc del rovelló. Això és l'essència de bolet. Això és el que fa que aquest plat sigui un 10 o no. Poder tindre tota la sang del bolet aquí davant, per sobre. I per acabar, una miqueta de sal gorda, un raig d'oli. Tan senzill com això. I tan difícil de vegades.